Amb el projecte Aurora, el Consell de Mallorca amplia el nombre de places residencials disponibles per a dones víctimes de violència masclista i els seus fills. Fins ara n'hi havia 40 distribuïdes en 8 pisos. Ara en seran un centenar en 30 pisos ubicats a Palma, Inca, Manacor i d'altres municipis de la Part Forana. Con estas viviendas repartidas por diferentes puntos de Mallorca, la atención será mucho más personalizada, mucho más flexible. Nos podremos adaptar a cada una de las situaciones de estas mujeres. En un primer moment, les víctimes arriben al casal Ariadna, que passarà a ser un centre de primera atenció. D'allà se les derivarà algun dels habitatges. La meitat seran pisos unifamiliars, l'altra meitat compartits. En principi és perquè s'hi estiguin entre 6 i 9 mesos. Hi haurà, a més de ser qui dirigeixi tot el projecte, hi haurà psicòloga, treballadora social, educadora social i promotora d'igualtat. També hi podran accedir víctimes d'explotació sexual. Els darrers anys, el Consell ha atès prop de 130 víctimes de violència masclista per any.